verda per fora, blanca per dins. Si vols que t'ho diga, espera ací. La pera. Una capseta blanca que quan s'obri ja no es tanca. L'ou. Una cama i un barret que s'aguanta dret. Què és? El bolet. Una senyoreta que va al mercat, la cua verda i el vestit morat. L'albergínia. Soc una fruita que puc ser de 3 colors, verd, groc o vermell. Naix d'un arbre i ens la mengem. La poma.